Aquest era un país pobre, trist i desgraciat. Saps la cosa més important que tenim? La memòria. Todavía. Colita, no et posis dramàtica, no, eh? No, dramàtica no. Que et fotré una dura. Tot això que expliquem, ningú ens ho pot entendre. A la gent la molesta que riguis i et diverteixi.